Hola, molt bon dia a tots i a totes i benvinguts un dia més al nostre programa de l'Hoy por Hoy del dia d'avui a la secció d'entrevistes. Avui estic amb Maria Dolores Miralles, alcaldessa de Vinaròs. Primer que res, moltíssimes gràcies per vindre. Moltíssimes gràcies a vosaltres per donar-me l'oportunitat de vindre a aquesta casa i poder donar a conèixer també totes aquelles activitats que avui seran molt rellevants a la nostra ciutat, com a l'igual també del nostre territori. I bueno, com has dit, avui és molt rellevant perquè avui és l'eclipsi, és un gran dia. Com està vivint Vinaròs les hores prèvies a aquest fenomen? Les hores prèvies estan vivint amb moltíssima intensitat. Sabeu que se va decretar per part de la Generalitat Valenciana se va decretar pels centres d'emergències de la Generalitat Valenciana, se va decretar un nivell 3 de preemergència enfront de tots els riscs d'incendis que tenim, i aleshores el que ha passat és que el dilluns ens hem de constituir per poder coordinar tots els dispositius de seguretat que es té que dur a terme avui, el dia que se coneix com el fenomen de l'eclipsi. I la veritat que, primer que res, voldria dir a la ciutadania que este fenomen, la veritat, és la primera volta que molts de nosaltres el veurem. Sé que va haver un eclipsi l'any 1905, de la qual soc coneixedora, però que no vaig tenir el goig ni de poder-lo disfrutar ni de poder-lo veure, i avui sí que és un goig poder veure este fenomen que molt poques voltes se podrà apreciar en la nostra ciutat i també a moltes voltes arreu de tot el món. Són fenòmens que tarden molt en tornar a repetir-se i tens que tenir les condicions adients. I aleshores, la veritat, jo el que voldria sí que comentar és el següent. I aquí sí que vull demanar a la ciutadania que tingui moltíssima precaució, que se seguisquen totes les recomanacions que se marca per part dels mandos que han muntat que han coordinat aquest dispositiu, i sobretot, a part d'això, també la gent té que ser prudent i per poder disfrutar d'aquest fenomen eclipsi, que de segur que serà una meravella per a tots. Primera cosa que voldria recalcar és la següent. L'eclipsi s'ha habilitat una zona que és la zona del port de llevant del port de Vinaròs. Primer que res, molta gent se trobarà en què dir que en un moment s'ha habilitat un altre punt a l'ermita. Avui en dia és impossible, és a dir, és impossible, és totalment prohibit, i entonces el dispositiu que es va muntar, seguir les recomanacions del centre d'emergències, hi haurà una patrulla allí a l'ermita informant a la gent de que no se pot anar ni per cap sender ni entrar per cap puesto arbóreo, i se podrà veure o se podrà estar a lo que és el recinte de l'ermita. Hi haurà una parella de municipals tot a partir de les 5 de la tarda per donar informació a la gent, i jo sí que recomano com a alcaldessa que la gent que acudisqui, que intenten a la mesura de lo possible, al igual que molts de puestos, que atenguen aquestes recomanacions. També per part del dispositiu que s'ha creat és un dispositiu per donar viabilitat a aquest fenomen i que la veritat que la gent pugui disfrutar-lo i que no poguéssim després lamentar cap problema. I aleshores el dispositiu està format per la Guàrdia Civil, estarà format també per la policia local, hi haurà una patrulla fixa, tal qual com he dit, en l'ermita, sempre explicant i a la gent que s'apropa a quin lloc se té que quedar per si vol disfrutar de l'eclipsi. Se tallaran també moltes voreres i també se tallaran molts de camins rurals. Se tallaran alguns camins rurals en cinta perquè la gent no vagi per zona arbòrea, perquè tal qual com he dit tenim un nivell 3 d'emergència, de risc per incendis, i el que cal fer és disfrutar d'aquest fenomen. El que sí que voldria comentar-te és que al lloc que nosaltres esperem que hi hagi moltíssima gent és a la part del port de llevant, al port de Vinaròs, i aleshores també allí hi haurà dos dispositius també de policia local, també hi haurà en la qual i un altre que anirà voltant per el poble per evitar que la gent que potser sigui un poc despistar o que vagi demanant informació perquè sàpiga a quin lloc es té que adreçar. I això sí que és molt important. Aquests dispositius la gent podrà entrar al port de Vinaròs hasta el que se coneix com el bar del Frenesí. Allí se podrà entrar. A partir d'aquest bar cap a dins se tindrà que fer tot a peu. Aleshores, això sí que
us demano a la gent que no acudisquen en temps i en forma i que després que un punt que s'ha habilitat per poder deixar el cotxe és el que era la plaça 1 de maig, que és una plaça que depèn del permís de ports, s'ha demanat permís a ports i per avui ens ha concedit que se pugui aparcar per evitar que molta gent que pugui veure a les afores o lluny del centre que se pugui desplaçar. Aleshores, este fenomen, que és el fenomen de l'eclipsi, jo vull recomanar a la gent que sigui molt prudent, que acudisqui en temps i en forma tal qual com he dit, i després que seguisqui les recomanacions que se'ls ha marcat. A part de la policia local, també hi haurà un dispositiu també de Guàrdia Civil. Guàrdia Civil, hi haurà també 4 cotxes que estaran voltant per Vinaròs, controlant la costa nord, controlant la costa sud, i després també el que és el centre del poble. Més que res per evitar, tal qual com he dit, que ningú faci alguna malifeta i que algú també que, per exemple, que no tingui perill de risc. I recomanacions que segui això? Doncs ja que seguir totes les recomanacions que s'han marcat. És un fenomen, la veritat, que tal qual com he dit, tardarem molts anys, jo crec que ja no el tornaré a veure en l'edat que tinc, i aleshores el que sí que hi ha que fer és seguir totes les pautes que s'han marcat. Les pautes és important mirar l'eclipse en les ulleres que estiguen homologades, per la qual cosa aquí vull destacar la feina que ha fet sobretot l'Ajuntament de Vinaròs i especialment també la regidoria de turisme, que des del minut 1, coneixent que era aquest fenomen el dia 12 d'agost, doncs ja en molta previsió ja se van encarregar moltíssimes ulleres perquè tota la gent que pogués disfrutar de l'eclipse pogués tindre-les. Per la qual cosa des de l'Ajuntament s'ha repartit ulleres gratuïtes a tothom que s'ha adreçat a turisme. També vull agrair a algunes empreses de Vinaròs que també han regalat ulleres i altres que també que n'estan venent, perquè la veritat crec que ens ha sobrepassat un poc este fenomen, perquè s'espera una afluència massiva de gent i aleshores, per exemple, hi ha hagut una gran demanda també de lo que són les ulleres. Cal seguir les recomanacions, no se poden llevar les ulleres en cap moment, està comprovat que se pot cremar la retina i la veritat el que sí que demano és que la gent també quan s'apropa a l'espai que vulgui anar que vagi en temps i que no pugui estar l'últim moment. I també recomano que tota aquella gent, ja que estem en una zona privilegiada en Vinaròs, que tota aquella gent que pugui disfrutar de l'eclipse que ho faci des de, si pot, des de casa d'ell o prop de casa d'ell, perquè en la mesura de lo possible seria convenient que no utilitzar, anar a peu si se pot, és a dir, no utilitzar el cotxe i desplaçar-te en bicicleta o desplaçar-te a peu. Jo crec que Vinaròs està molt ben situada, tenim una zona que és el Port de Llevant en la qual té una cabuda per moltes persones i que està prop pràcticament de la major part de tots els vinarosens, a no ser que tu visques a la zona de l'ermita, que també tens entonces l'ermita per poder anar a la plaça de l'ermita, i sobretot seguir totes aquelles recomanacions. És importantíssim seguir les recomanacions perquè no hi hagi cap cosa que després que no hi hagi que ens poguéssim arrepentir d'alguna cosa que poguéssim fer, que tinguéssim molta cura en la tira de papers, que tinguéssim molta cura també en el foc. Estem passant una època molt problemàtica i molt complicada arreu de tot l'estat espanyol, ho han pogut viure aquests dies en els últims incendis, els que estem vivint també a la resta d'Espanya, i la veritat hi ha que ser molt cautos i molt precavits. Per això demano a la gent molta responsabilitat i qualsevol dubte que tinguin que s'apropen també a la policia local o a la Guàrdia Civil, que se'ls informarà de tot. I sobretot també una cosa que voldria dir que és molt important és que nosaltres des de l'Ajuntament hem pres unes mesures per evitar, saps que el mur de Vinaròs té una part que és molt alta, i aleshores a partir d'esta tarda ja en brigada ja s'ha quedat que no se podrà accedir a dalt del mur, per evitar que hi hagi aglomeracions i per evitar també que alguna espenta o alguna persona que pugui caure d'allí. És a dir, se podrà disfrutar de l'eclipse, tenim un espai meravellós, però des de terra i des del port
de Vinaròs, des del port de Llevant. Perfecte, moltíssimes gràcies per avisar la gent de Vinaròs sobre l'eclipsi, les recomanacions, que tot el món les siga, perquè si no, pues, perquè no passe res.